Jo l'altre dia feia un símil amb el tema dels gals. Nosaltres no tenim pòssima, no hem caigut a dintre la marmita, però sí és veritat que el que tenim molt clar és que, doncs, escolta, el fet de vindre aquí al Pinar de la Riera, el fet de conviure, diguem, encara que només siguin uns instants, doncs, amb aquesta prova, transporten en el fet de que, doncs, escolta, no pots deixar de tornar. 5, 4, 3, 2, 1, comença!